Bona tarda a tothom. Per arribar a bon terme sense passar-nos gaire del temps previst, anem a ser puntuals tant com puguem i demano també als participants que s'atinguin al temps establert. Després de la primera exposició de Lluís Duran, que el seu tema correspondria més aviat a la sessió del matí, i de la qual no diré res perquè la meva ignorància es posaria massa de manifest, la resta de ponències d'aquesta sessió es poden dividir en dos grups. La primera i la darrera, tant en l'ordre temporal com en la seva exposició, tracten de l'espoli fiscal. Cosa que no vol dir que l'espoli fiscal no estigui present també en les altres ponències, sinó que és en aquests dos moments quan es fa més visible i més dur. Les ponències centrals corresponen, en canvi, a l'estudi del creixement econòmic dels segles XIX i XX i estan més centrades en els aspectes industrial i financer i de la marxa general de l'economia. Val a dir que els efectes respecte a Catalunya de l'actuació de l'Estat i la societat espanyols en el camp econòmic, deixant de banda aquests aspectes fiscals que ja hem citat, resulten més ambigus que en els àmbits polític i cultural. El creixement econòmic català es produeix dins del mercat espanyol i és innegable que aquest marc li va proporcionar ocasions, però també que aquestes van ser moltes menys dels que haurien pogut ser i que hi va haver també obstacles importants. Els principals, com ha explicat aquest matí el mestre Fontana, provenien d'una visió diferent del món econòmic, resultat, de fet, d'una societat diferent. Els interessos dels grups dominants a l'estat espanyol es basaven en el rendisme agrari, en una societat feudal sota el nom de liberal, però es mantenia feudal en les seves estructures econòmiques, i que mantenia una forta diferenciació econòmica i social entre rics i pobres, entre rendistes i camperols. Les decisions de política econòmica anaven encaminades a mantenir aquesta situació i la pobresa de gran part de la població que n'era el resultat no afavoria, evidentment, la venda d'articles industrials i, per tant, l'economia catalana. Per la seva banda, aquesta, l'economia catalana, més evolucionada, es basava en la producció industrial i l'agricultura comercial, vinyes i telers. Per tot plegat, la industrialització de Catalunya es va produir més a pesar de que no pas gràcies a l'actuació d'un estat que d'altra banda es va fiar de les concentracions industrials i per tant obreres i davant la qual la burgesia catalana no tenia un pes suficient per obtenir una legislació favorable als seus interessos. Tot i que aquests fossin a llarg termini, poguessin ser a llarg termini, més favorables per al conjunt de la població de l'Estat que no pas als dos grups que la regien. Eren dues visions de la societat i dues economies difícilment compaginables, de les quals l'Estat a la vegada recelava i necessitava de la catalana i parlo en passat només per a mantenir-me fidel al meu ofici d'historiador. No vull interferir en les ponències, i de manera que, al poc temps disponible, voldria recordar, en canvi, les bases primeres del creixement català, atès que la ponència sobre el segle XVII parla només de, perdó, sobre el segle XVIII parla només de fiscalitat. En concret, voldria recordar la inconsistència d'una tesi que va tenir una gran difusió, que feia dependre l'embranzida econòmica catalana del segle XVIII del centralisme i el racionalisme borbònic en contra de l'antigalla que representaven els drets i les lleis forals. Vaig escriure això abans de sentir que em va dir el professor Fontana, que és el mateix molt, molt millor. Per tant, podria retirar, però no li trencava l'argument. Sobretot pel que fa als beneficis econòmics, voldria recordar que la tesi dels beneficis del centralisme borbònic va ser ja esbandida
pel malaurat Ernest Lluc, només amb una pregunta. Per què, si Aragó i València van sofrir el mateix canvi, el mateix centralisme, no van experimentar el mateix creixement? La modernó, com ell amb fina ironia qualificava aquesta tesi, no explica, no explicava de fet res. La propugnada relació de causa-efecte era inexistent. Com ja avançava Pierre Vilar, i també Fontana en la seva tesina, i és més tard ha deixat ben establert la tesi al llibre de Francesc Valls, el creixement havia començat a la segona meitat del segle XVII, clarament, amb la participació en el comerç nord-atlàntic, o sigui, amb el retorn de Catalunya al gran comerç internacional, gràcies, en especial, a la demanda d'aiguardent que permetia pagar els teixits de qualitat comprats. Millor dit, va ser la necessitat de pagar els teixits de qualitat comprats la que va fer que els mateixos comerciants de teixits impulsessin la fabricació i l'exportació d'aiguardent. Entorn d'aquest binomi van anar apareixent altres camps de negoci com la pesca salada o els productes colonials. El model no havia estat la França absolutista, sinó la República Holandesa. En definitiva, el creixement català reposa sobre les vinyes i talers, o si voleu, sobre la capacitat de treball i l'atenció i atenció i introducció de les innovacions. Res més. Gràcies. Dit això, em toca presentar el doctor Lluís Duran, doctor en Història Econòmica per la Universitat de Barcelona, especialista en la història del catalanisme social i cultural i autor de llibres com La breu història del catalanisme o El Congrés de Cultura Catalana i la Transició Política. Gràcies, doctor Feliu. Si jo hagués de definir breument el sentit de la meva exposició avui, diria que és un travelling accelerat amb imatges cada cop més conegudes per tots vostès. Una pel·lícula que comença amb imatges lentes, llunyanes, i al final hi veurem a una acció cada cop més trepidant i trobaran ja els personatges de la pel·lícula ben identificats. Dic això perquè amb aquesta aportació que m'encaro al moviment que va voler reduir i va estar a punt de deixar la mínima expressió a la catalanitat i al catalanisme, és una de les primeres aproximacions, crec jo, que des del nostre país i en la historiografia se'n fan. L'espanyolisme és una resposta al trajecte del catalanisme, moltes vegades pas a pas, terreny a terreny, sector a sector. L'espanyolisme, com el catalanisme, tindrà una projecció multiforme, però centrarà l'esforç en l'acció de l'Estat espanyol i de tots els seus organismes i els seus servidors. I el que sovint en aquest període n'és l'eina predilecta i l'última eina, l'exèrcit, molt sovint la lineta dels ulls. L'obra per dificultar o anorrear el desplegament del catalanisme i la cultura catalana és un moviment que a Catalunya esdevé, jo l'objectivaria de la següent manera, esdevé reactiu, esdevé extremat, esdevé funcional, no és una obra original, és una adaptació a escala, jeràrquica i subsidiària de l'espanyolisme arreu de l'Estat. És evident que l'espanyolisme a Catalunya ha tingut servidors fidels. Vull esmentar-ne uns quants per fer-me memòria i no pas memòria honorable. Terrades, Vinaixa, Sol, Mercet, Mateu, Mir, i uns quants que aniríem, Godó, i uns quants que aniríem trobant més. Per tant, una força arrelada i dinàmica en el nostre país. Per estudiar aquest procés, jo resseguiré les organitzacions polítiques i els sectors d'opinió que han tingut responsabilitats de govern a Catalunya i que es van posicionar davant del catalanisme polític. Altres forces d'abast estatal hi haurà a Catalunya, però no s'hi hauran posat al davant. No hi hauran. Aquestes eren, la raó de la seva existència és posar-s'hi i oposar-s'hi frontalment. Aquesta dinàmica tindrà com a colofó, evidentment, l'establiment del franquisme, l'exemple més clar d'espanyolisme i, a més, victoriós, que és el que establirà durant 40 anys amb efectes perdurables fins avui una Catalunya que ens agradi o ens agradi. Aquest règim va desfigurar. Sigui com sigui, l'espanyolisme neix com a rèplica plural en origen, com ho és el catalanisme polític i cultural, i s'expressa quan les diferents manifestacions del catalanisme guanyen al carrer i guanyen quotes de poder.
neix també com a alternativa als partits de la restauració. Sintèticament, on hi ha catalanització com a mitjà per normalitzar, popularitzar, desenvolupar la cultura catalana i integrar al país sectors molt amplis, l'espanyolisme hi posa espanyolització com a procés imposat i vinculat a l'ús de la força. On hi ha autogovern, voluntat de sobirania i millora del país, hi ha uniformització provincial, centralisme i poder en sentit estricte. Per posar les bases d'una Catalunya sempre dependent, governada des de fora, que jo adjectivaria d'aquesta manera, una Catalunya espanyola, dependent i provincial. Vist en conjunt, l'acció de l'Estat espanyol sobre el catalanisme s'estructura des de fites importants, la mateixa llei de jurisdiccions, 1906, i tots els seus derivats, processos, execucions penals, la dictadura de Primo de Rivera, 1923-1930, el fallit cop d'Estat del general Sanjurjo l'any 32 i, evidentment, l'establiment del franquisme 1939-1935 i totes les decisions polítiques i jurídiques que tant ens afectaren a la vida normal i quotidiana de tots nosaltres. És des d'aquest principi que resseguiré aquests processos. A mi em servirà molt el coneixement d'allò que he estudiat abans de l'any 36. Vull dir que seré especialment sensible no a l'obra de destrucció. Per tant, no faré servir el terme repressió cultural genèrica, no. Faré servir termes tan precisos com el que emprà Josep Benet i el Congrés de Cultura Catalana quan va parlar d'intent de genocidi cultural, o un altre més recent quan es parla de colonització cultural i lingüística castellanitzant que ha emprat Borja de Riquer, o com a homenatge també a Max Kanner quan va parlar que la Catalunya franquista era una zona culturalment i idiomàticament ocupada. Entre aquests tres conceptes, jo centraré la meva digressió aquesta tarda. L'origen del catalanisme polític es fonamenta en l'enfrontament entre Lliga Regionalista i el larroixisme, per tant, el Partit Republicano Radical, que se'n dirà més endavant. Aquest és el binomi polític que origina la història del catalanisme. Els radicals són els representants de les classes populars, el laïcisme, l'esquerra catalana majoritària del moment, però ells també defensaran la unitat d'Espanya. M'agrada citar unes frases d'Alejandro Lerro per entendre quin és el seu concepte del catalanisme. Diu, jo creo el partido catalanista, un partido lúbrico de clericales y burgueses unidos para conseguir ventajas materiales. La divisió de la Unió Republicana i entre els que donen suport a l'estratègia de solidaritat catalana, l'any 1906, i els que no, que seran els larroixistes, fan que aquest anticatalanisme lligaire inicial dels fidels a l'ERRU es converteixi directament en espanyolisme. Álvarez Junco ens ha definit l'herència de l'ERRU com el d'un nacionalisme espanyol d'esquerres que, com a conseqüència de la guerra de Cuba, es converteix en un regeneracionisme republicà espanyolista que vol acabar amb la monarquia, en una Espanya corrupta i ruïnosa, degradant pel poble i en la qual confia en dues forces regeneradores, l'exèrcit i les mateixes classes populars espanyoles. El nacionalisme espanyol d'esquerres, d'aquesta manera, vol aconseguir la constitució d'una entitat nacional forta i competitiva, imperialista, modernitzadora socialment, que està emmirallada a l'exemple de la República Francesa. Per això li sobra l'Església, per això li sobra el catalanisme, que seran els enemics a batre per part del larroixisme. Una altra aportació important serà la de Joan Baptista Culla, que ha fet la visió del larroixisme aquí a Catalunya. Sortosament veig que vostès tots van amb el cabell més o menys curt, perquè vull recordar que Alejandro Lerro definia els catalanistes com a segadores melenudos de dudoso sexo. Aquesta era la imatge que tenia Alejandro Lerro de tots els que són fidels a les idees de pàtria i llibertat. L'esqueixat Alejandro Lerro ens definia aquesta manera els catalanistes, i recordava que el seu objectiu, creia que l'objectiu dels catalanistes respecte a la immigració era que pretenden arrojar de Catalunya. Ridiculitzaven la llengua, ridiculitzaven els nostres símbols, i políticament cal recordar que quan van governar l'Ajuntament de Barcelona amb escàndols sovintejats de mala gestió administrativa i corrupció, es van oposar sempre a
l'ús de la llengua catalana en les escoles municipals i en la retolació pública. Al cap i la fi, el Partit Radical es va convertir en un partit de funcionaris instal·lats a Catalunya i en el que és ell mateix i qualifica i recorda Joan Baptista Culla, un partit de patriotes espanyoles residentes en Catalunya. Hermenegildo Giner de los Ríos deia: "Nosotros somos el partido de la mitad de Catalunya". Fora de l'estructura política, en les guarnicions instal·lades al nostre país, amb un treball que he repassat ara i és molt fi, elaborat per Josep Maria Soler i Sabater i Joan Villarroia, quan recopila els articles de la correspondència militar de l'exèrcit espanyol o l'heraldo militar, es va configurant el que és un pensament espanyolista generat des de les casernes. En el recull d'articles d'aquests tres diaris militars hi apareixen termes com "hay que extirpar el grano", on proposa sobre els catalanistes una teràpia de detencions, supressió de revistes, tancament d'entitats i declaració permanent d'un estat de guerra per combatre'l. L'èxit electoral de Solidaritat Catalana el 1906 ja anuncia l'esclat d'una explosió. Tensió creixent quan Espanya es considerava escarnida i insultada, mentre recorda que si Catalunya vol acabar sent com Irlanda, encara sota el domini del rei d'Anglaterra, caldrà encarar ja la definitiva solució de la guerra civil. Això, 16 anys exactament de l'esclat d'aquest gran conflicte. Pels militars espanyolistes, Espanya és una mare a la qual tots els fills han d'anar sol·lícits a ajudar. Mal fill serà qui no l'ajudi, i Catalunya és un mal fill. Per ell és molt clar que hi ha un marge per acceptar la descentralització i compartir la gestió del poder, però la unitat nacional és un límit infranqueable. Els separatistes, que de fet són els catalanistes, són adjectivats de persones interessades, que demanen facilitats econòmiques, que reneguen de ser espanyols malgrat que, i la frase interessant, "el ejército fue el verdadero exportador". Però em recorda també que és el Valladar ante el que se han estrellado los intentos revolucionarios. Una picada a l'ullet, que sí que s'executarà properament, a la qual li recorden a la burgesia catalana que sempre els seran necessaris. Els militars espanyolistes són els que destaquen que un govern feble permet el creixement del catalanisme, argument de llarg recorregut des de 1936. Com que apareix poc abans del cop d'estat de Primo de Rivera, ells ja no confien en els polítics i ells seran la força, en aquest criteri, salvadora d'Espanya. Tancat aquest període de militars, vull recordar, per exemple, una cosa que he repassat recentment, que dos militars que als anys 20 estan en la guarnició de Barcelona seran el pare de Gonzalo Fernández de la Mora, Gonzalo Fernández de la Mora i Azcue, i un altre militar destinat a Barcelona serà el tinent coronel Martínez Fosset, un col·laborador directíssim del Caudillo. Aquests senyors són els que han de generar aquest pensament tan lesiu contra els nostres interessos. Paral·lelament a aquest sector va creixent el que diríem un reagrupament dels partits monàrquics, liberals i conservadors. Al voltant dels anys 19, vull recordar que és el moment de la creació de la Unió Monàrquica Nacional, els salistes, tan ben arrelats a les nostres contrades, com a Terrassa, com a Berga, en la qual la Unió Monàrquica Nacional se situa a la dreta de la Lliga i el seu naixement és producte d'un temps de crisi per tot Catalunya. La seva proposta política uneix la inquietud i alarma pels problemes socials i per les tendències particularistes. Els seus fundadors són títols de la noblesa catalana, més nous o més antics, bons fabricants, banquers, i sobretot el seu líder és, suposo que ho hem de dir d'aquesta manera, Alfonso Sala, conde de Egara. En la depressió de la postguerra mundial, en la lluita aferrissada entre el sindicat únic, volen assegurar la tranquil·litat del país, al cost que sigui, a partir d'un suport absolut i acrític a les forces polítiques i a les forces policials i a l'exèrcit. Amb tot, el suport que els cal per assegurar l'ordre, ells el fonamenten en un trilema: monarquia, unitat, ordre social. La figura d'Alfons XIII, per ells, per aquests pròcers del nostre país, encarna la pau, el passat gloriós, garanteix la unitat de l'Estat i garanteix la continuïtat històrica de la monarquia i sobretot el passat gloriós d'Espanya. I sobretot la monarquia evita peligrosos desplazamientos de nostra regió, perquè Catalunya, per ells, té la missió de garantir una obra santa i grandiosa de reconstruir Espanya.
Al costat d'un conjunt de regions, diverses, Catalunya ha de tenir aquesta voluntat i vocació de redreçar un estat fallit. Unió Monàrquica Nacional va dedicar molts esforços com a bona força espanyolista i ben arrelada al nostre país, com a partit radical, a soscavar la descentralització política que representava la Mancomunitat de Catalunya. Alfonso Sala, permetin-me que posi gometes, però segurament el senyor Alfonso Sala es devia dir Alfonso Sala, defensava que l'autonomia municipal contraposada a l'autonomia nacional i suposava el centralisme barceloní i els pretesos cacics de la Mancomunitat de Catalunya. La llengua, com un tema recurrent per ells, era un tema central de debat. Sala sosté que està bé estimar el català, però no proscriveix la llengua castellana, quan tot just la Mancomunitat començava a establir les primeres formes d'ús oficial de la llengua. Considera, des d'una òptica unitarista espanyolista, un lligam, que la llengua és un lligam amb les regions espanyoles i la que permet projectar Catalunya a Centre i Sud-amèrica. El castellà havia de ser la llengua general, la que ha d'unir al fin i al cabo en todos los actos, en todas las actuaciones, en todas partes. Amb l'establiment del directori, del directori militar l'any 1923, la proposta monàrquica, conservadora i espanyolista es va poder dur a terme sense cap restricció. Ells van ser els homes de la Mancomunitat abans de ser dissolta. Va significar la seva obra de govern excelsa, la supressió de l'oficialitat del català, de moltes institucions culturals i educatives de primer nivell, la depuració de professorat i la persecució de la casa on som, de l'Institut d'Estudis Catalans. Com a colofó, suprimint la mateixa Mancomunitat de Primo de Rivera, considerava que el seu objectiu havia estat, el de la Mancomunitat, per tots els mitjans, arrenar, fer desaparèixer el sentimiento de amor a España en los corazones y en los cerebros. Arribats a la República, m'ha semblat significatiu, no perquè tingui un arrelament al nostre país, sinó pel trajecte que tindrà, a mi em sembla, fins i tot, en el desenvolupament de l'Espanya de les autonomies, el pensament que defensa un diputat d'agrupació al Servicio de la República, el filòsof José Ortega y Gasset. Plantejava realment una renovació profunda del discurs espanyolista, el modernitzava i el republicanitzava. El situava també au dessus de la mêlée. Ja no era una dialèctica per una llengua, per una escola, per una competència, sinó generant un nou discurs espanyolista més potent i, per tant, més lesiu. Adequava la preeminència cultural castellana teòrica a l'estratègia política. La seva prou divulgada conllevància no era sinó la voluntat de portar el reconeixement de Catalunya al fracàs. Ortega ja no parla d'Espanya en crisi, com de fet ho feien els radicals socialistes o militars espanyolistes. La seva proposta no és la rèplica a una a una acció catalanista, sinó una alternativa ben formulada, amb conceptes que ara s'hi arriben molt lluny cronològicament. Apareix el concepte de la Catalunya díscola, de territori que vol i dol, que és una expressió d'un nacionalisme particularista, i al contrari, creu ell, que aquesta Catalunya ha d'adscribir-se, integrar-se, fundir-se en una gran unitat històrica, o sigui, Espanya, seguint el que ell creu una tendència universal de les grans cultures. Catalunya estarà dividida entre els que entenen el curs de la història i els que s'hi oposen, però hi ha uns ciutadans, els de l'Estat, que sienten com un ingrediente y trozo esencial de España, de esta gran unidad, de esta racial comunidad de destinos, de esfuerzos, de penas y de ilusiones. I vull remarcar una idea, fixin-se que la idea racial comunidad de destinos sembla molt a la frase de unidad de destino, lo universal. Sembla una terminologia pre-José Antoniana. Satisfer Catalunya, per Ortega, davant de l'oposició general de la República Espanyola acabaria llevándose por delante el régimen. La sobirania no, per Ortega, no podia ser qüestionada. L'autonomia, si es donava, s'havia donat en dues condicions, només per descentralitzar i per generalitzar-la. Per Ortega, la República representava la gran missió històrica d'Espanya, hacer una nación, hacerla bien. Per tant, en el conjunt ara veuríem un partit radical que va contestant pas a pas l'acció del catalanisme. I Elvira, quin ha de ser el gran resolutor del conflicte polític? L'exèrcit.
Els salistes, la Unió Monàrquica Nacional i els militars radicals començaran a albirar la idea d'unió entre conflicte social i conflicte nacional. També parlaran de la gran expansió d'Espanya a Sud-amèrica. I Ortega oferia a l'espanyolisme un missatge renovat severíssim amb els que el qüestionaven i premonitori, crec jo, del franquisme. Tots coincideixen en un estatus residual a la catalanitat. Volien creure que el catalanisme només era una excusa. L'esclat de la Guerra Civil té a veure amb el desenvolupament nacional de Catalunya, és evident. Per Franco, el 28 de juliol de 1940, citat per Preston, cita 500.000 muertos por la salvación y la unidad de España ofrecimos en la primera batalla europea del nuevo orden. Una guerra, són paraules del caudillo, vull dir que per això les dic, sé que són una mica punyents, però tindré molt d'interès d'anar repetint tal qual són. Una guerra provocada per un conjunt de forces que creuen que volen acabar amb Espanya. El liberalisme, l'ateisme, el socialisme, el separatisme. A partir d'aleshores ja no es planteja una dialèctica entre iguals, sinó una dialèctica entre un superior i un derrotat inferior. El primer governador civil de Barcelona, Venceslau González Oliveros, ens indica que des de 1939 les condicions ja no seran les de la dictadura de Primo de Rivera. Hi ha un canvi substantiu. El terrible adoctrinamiento de una guerra, ahora puestas ya todas las condiciones, al rescate del espíritu español puede ser y será absoluto. Parlem, doncs, ara en el franquisme, d'un règim centralitzat, estatalista i jeràrquic, vinculat a una figura indiscutible, Francisco Franco, que definia ben clarament quines eren els seus objectius de compliment obligatori sobre el futur de l'Estat. España se organiza en un amplio concepto totalitario por medio de instituciones nacionales que aseguren su totalidad, su unidad y continuidad. El carácter de cada región será respetado, pero sin perjuicio para la unidad nacional, que la queremos, absoluto, con una sola lengua, el castellano, y una sola personalidad, la española. La idea de España quedaba al margen de opiniones, no podía ser discutida. Está por encima de opiniones, de argumentos, votaciones y plebiscitos, irrevocable. Era una realitat històrica d'acumulació d'anys de vida per ells en comú, no de decisions de principis lògics, i per això Raimundo Fernández Cuesta considerava que els fets diferencials no podien ser fer una pàtria, perquè en aquests anys fundacionals del règim es considerava el seu caràcter imperial i el missatge de futur, per tant, la unitat de destino en la universal. La resta era terruño i pàtria xica. La consigna s'encarregava, a més, com en recordava Franco, que no olvidéis nunca que por la redención de esta querida tierra entregó España su mejor tesoro, la sangre generosa de su juventud. El Partit Únic, el nou Partit Únic, fet de les Jons, a la qual també van col·laborar figures amb un nom del nostre país, establia el concepte d'Espanya i les conseqüències de no seguir-lo. Espanya és unitat de destino universal. Toda conspiració contra esta unitat és repulsiva. Todo separatismo es un crimen. El principi franquista de nació espanyola reforçava la impossibilitat de discussió del concepte. La vocació imperial espanyola creien que permetria una acceptació catalana d'aquest projecte, com havia passat en altres períodes, però va ir a por delante una aclaració. Si fuera necessario, la unidad seria impuesta por la fuerza. També hi havia una altra forma de relació forçada entre Catalunya i Espanya. No mirant enllà, sinó mirant ençà, que definia José Calvo Sotelo, recordo, protomàrtir de l'imperio. Espanya sin Catalunya no seria Espanya, i Catalunya sin Espanya no seria Catalunya. Cadascú, en aquest dogma tancat, tenia una funció assignada. Després ja li explicaré quina funció assignada tenia Catalunya. Malgrat això, l'any 39, Ramon Serrano Sunyer afirmava que Catalunya tenia una autarquia moral, com qualsevol altra regió, però calia deixar establert ben clarament que ocupada Barcelona el gener del 36, el crit de rigor ara era «Viva Catalunya espanyola». Franco deixava l'objectiu polític ben clar. «Teníamos que hacer desaparecer las causas que habían motivado aquella terrible decadencia. Por eso España no puede tenerse ni volver a la situación anterior. Tenemos que transformar totalmente la vida nacional». El subjecte de Catalunya no podia ser impediment per res. Calia esborrar tota traça de la Catalunya derrotada.
la que havia definit tot el catalanisme. Ara hi havia dues Catalunyes, dues Catalunyes. Una de verdadera i una de falaç. Hay una Catalunya espanyola, nacional, que vence por y para España, pero hay otra Catalunya, desviada de la justicia, de la verdad y del patriotismo, que ha sucumbido, que ha sido vencida, militarmente vencida. Definida com la hermana hacendosa i buena que lleva a l'acervo comú, s'ha repetit molt aquest terme d'acervo comú, el producto de su laboriosidad. Solchaga i Álvarez Arenas parlaven de laboriosidad i fecundidad de Barcelona, una Catalunya catòlica i tradicional, i d'una Barcelona pròspera. Òbviament, aquesta Barcelona s'havia de sentir, i aquesta Catalunya s'havia de sentir, indubtablement espanyola, perquè havia fet aportacions, creien ells, importants al conjunt, perquè la natura, la història i l'interès comú li havia marcat una ruta definida. Els nous valors que havia de restaurar Catalunya per Ferran Valls i de Bernat eren la gràcia antigua, ingenua alegria, generosos ideales i buen sentido, o seny, també dit en aquestes èpoques, seny. La Catalunya que havia fet el catalanisme havia de ser esborrada. La falsa ruta, de, com acabo de dir, de Ferran Valls i de Bernet, article de referència, ho deixava ben clar. El catalanisme és hoy cadàver. Veiem-ne, doncs, la consideració que mereixia pel franquisme i com s'ha liquidat l'obra. El catalanisme dejava sin defenses orgàniques Catalunya i Barcelona. Esdevenia la porta d'entrada de totes les infeccions ideològiques, el comunisme, l'ateïsme i, finalment, el separatisme. El catalanisme era referit amb adjectius tan entranyables com cerril, abyecto, criminal. Un moviment generat per l'odi només pot conduir al desastre, deien ells. Un moviment creat per polítics ambiciosos i intel·lectuals esperantes. Era un moviment més espectacular que sòlido. Per això el catalanisme no s'ha hecho demasiado daño para que nadie le tenga apego. Per Venceslau González Oliveros tot havia estat una farsa, amb dues societats anònimes. Una dedicada a explotar els sentiments del nostre poble i l'altra a explotar la debilitat del govern central per aconseguir, com deia ell, bicoques. El conde del Montseny i Miquel Mateu expliciten l'obra nefasta de falsificació de la història, deien ells, i de formació de les tradicions. 40 anys de suspicàcies i animadversions. Segons Carles Santacana, es tractava de mostrar el gran engany que havien patit els catalans. Un altre aspecte que provocava era trencar la relació amb Espanya i la relació entre catalans, dividint ara entre catalanistes i anticatalanistes. El franquisme havia d'empènyer un cos mort a la tomba i simplement la represa d'Espanya significava l'oblit de la Catalunya nacional. Simplement, deixo alguna cosa més, però m'agradaria acabar aquesta intervenció meva amb una frase d'una persona que va conèixer profundament aquest procés, el director general de propaganda d'Unió Sergio Trujillo. Ell afirmava que l'acció de... Ara he trobat la cita, al tanto. El que havia significat aquests mesos i aquest canvi radical de... sobre l'activitat i l'acció cultural del nostre país. Em disculpa que la trobi, la cita. Bé, me'n recordo més o menys. Afirmava Dionisio Rodríguez, director general de propaganda, que l'actuació de les noves forces, de les noves autoritats d'ocupació i de tot el període que això ja va marcar definitivament el nostre país va significar la desaparició de la nostra llengua com a llengua d'administració pública, com a llengua d'ensenyament, com a rètols públics, i recordar sempre que els diaris de Barcelona i de Bilbao feien una feina constant amb un sol objectiu: espanyolitzar su població. Moltes gràcies.